Són encara estudiants o recent titulats de la UPC i aquí, a l'Espai Emprèn de la Universitat, desenvolupen la seva idea de negoci. Un exemple n'és aquesta aplicació Dineio, que paga per les compres. Ja té 1.500 usuaris i s'ha gestat en aquest espai. A l'Espai Emprèn el que ens ha donat és en les oficines i en un espai de coworking que és molt bo perquè tenim les startups aquí. Ens permet incorporar gent, preguntar coses que no saps a gent que hi ha per aquí. L'espai es va posar en funcionament el mes de febrer i han passat una trentena de persones i uns 15 projectes. També s'hi fan cursos, s'assessora als estudiants i es treballa en col·laboració amb Barcelona Activa. Formar-hi part és fàcil, però cal tenir clar què s'hi vol fer. O sigui, ells presenten, diguem-ne, la candidatura per entrar dintre de l'Espai Emprèn UPC. Molt poca cosa, perquè entenem que aquí arriben només amb una idea. Simplement és tenir clar quina necessitat volen resoldre, quin és el seu producte o servei per resoldre, una miqueta conèixer el mercat i descripció dels perfils dels emprenedors. La majoria de projectes que s'hi desenvolupen tenen una vessant tecnològica, com aquest videojoc, però hi ha excepcions. La Meritxell ha creat una eina per facilitar la comunicació de persones amb algun tipus de discapacitat. Ella tenia la idea i a l'Espai Emprèn la van ajudar a que fos viable tecnològicament. Imagina't un nen que tingui autisme i el que fa el nen simplement és, en la tablet, té totes les seves imatges reals amb els àudios que li han pogut crear els pares, els professionals o la família, i ell va comunicant-se en cada context. L'Espai Emprèn treballa en col·laboració amb incubadores de negoci com Incubio o amb associacions com Barcelona Mobile Apps o Atraure. De moment ja s'han creat 6 empreses i l'objectiu és que un cop constituïdes volin soles.